L'hoquei Patins va destacar el passat cap de setmana al complex esportiu del Guinardó. Jugadores i jugadors de la categoria a la Bimix van jugar diumenge un partit de la jornada 9 de la Lliga Regular del CEP. D'una banda, el conjunt A del Martinenc i de l'altra, el B de la Salle Bonanova. Després d'un breu escalfament a cada banda del camp i la ja tradicional salutació d'aquesta disciplina, el tutor de joc Roger Estalella va xiular l'inici del joc. Els de la Salle van començar a rodar amb empenta. L'equip del Martinenc buscava opcions de contraatac en tot moment, però en els 15 primers minuts de partit els visitants van avançar-se al marcador amb un resultat de 0-4. A la represa, l'equip de la Bonanova seguia anotant gols, però el Martinenc va oferir uns darrers minuts espectaculars col·locant la pilota dues vegades al fons de la xarxa amb molt poc temps de diferència. En tot moment ha sigut un partit intens, en què tots dos equips han lluitat la bola en tot moment, i han lluitat el partit i han buscat els 3 punts. I sobretot al final del partit, com solen passar en tots els esports, els últims 5 minuts han sigut segurament els més intensos. Ha estat un partit distret, jo crec que tots els nens s'ho han passat molt bé i, com sempre, han disfrutat d'aquest esport que és l'hoquei. Bé, ha estat bastant divertit, aunque he fallat bastant el sol, però m'ha agradat bastant el partit i m'he divertit molt. Hem lluitat bastantes pilotes, però no hem guanyat, però hem fet el millor que hem pogut. Passant-nos-ho bé, superar els nostres rècords, estem bastant units, que tampoc portem molt de temps jugant junts i que ho fem prou bé junts. El CEM Guinardó va acollir un partit intens d'hoquei patins que va concloure amb un resultat de 2-7 favorable a la Salle. Us esperem aquest cap de setmana a les sales i espais esportius on se celebren les lligues regulars del CEP per descobrir nous encontres d'esport escolar a Barcelona.